El tòpic diu que qualsevol temps passat va ser millor, la realitat, però, és que va ser diferent. És una de les conclusions que es treu del llibre 30 anys i un dia, el recull d'imatges dels fotògrafs Ramon Ferrandis i Jordi Ribó, centrat en la dècada dels 80. Aquest dilluns la sala Tarafa de Granollers s'ha omplert de gom a gom per veure i escoltar els autors d'aquesta crònica en imatges de com era la ciutat i la comarca fa 30 anys. Hi ha hagut moments per l'humor i per la nostàlgia de la mà dels dos fotògrafs i els col·laboradors que han tingut en el projecte. Ferrandis i Ribó han agraït el suport de l'editorial Alpina i han recordat amb nostàlgia com en aquella època hi havia menys fotografies, però en canvi les recordem i les conservem més.